Bé, bona tarda, diputats, diputades, president, vicepresident, conselleres, consellers. És paradoxal que uns pressupostos de gestió autonòmica i no un full de ruta cap a l'autodeterminació sigui l'únic motiu i l'únic element que sustenta aquesta legislatura. Una legislatura en la que la via del pragmatisme s'ha imposat. Hem pogut constatar el fracàs de l'estratègia basada en la via de la preservació de les institucions. Recorden allò que vostès ens deien fa uns mesos? L'objectiu d'aquesta estratègia era evitar el 155 i construir república gestionant institucions autonòmiques dins del marc legal. Sembla que cap d'aquests objectius s'ha complert, finalment. Avui, el 155 és més present que mai en aquestes institucions. De fet, avui vostè, president, no podrà votar els pressupostos que ha presentat en aquesta cambra. Els drets, ho ha demostrat així el temps, no es conquereixen amb pragmatisme. Va ser a cop de pragmatisme que vam defensar el referèndum de l'1 d'octubre o va ser amb determinació i lluitant? Malgrat aquest fracàs, malgrat la constatació del fracàs de la via pragmàtica en el camí cap a l'autodeterminació, lluny de veure un govern fent autocrítica i cercant estratègies o un horitzó social i nacional compartit, el que hem pogut presenciar en aquests últims mesos, no la CUP, sinó tot el país, és una lluita basada en pugnes partidistes que oblida els reptes enormes que tenim com a poble. No podem destriar, doncs, el debat del primer i últim projecte de pressupostos que ens presentarà el Govern de la Generalitat del context en el que s'aprovaran aquests pressupostos. A ningú se li escapa que l'aprovació d'aquests pressupostos forma part d'un intercanvi de cromos, que inclou els pressupostos de l'Ajuntament de Barcelona i que aplana el terreny a l'aprovació d'uns pressupostos generals a l'Estat. I és que sembla que l'aposta del govern hereu de l'1 d'octubre ara és ben diferent a la que van traslladar a la ciutadania en el moment de la seva investidura. Ara, ni el full de ruta ni els socis preferents del govern són els mateixos que a l'inici de la legislatura. S'ha imposat, ja ho hem dit, la via del pragmatisme i la estabilitat institucional per mantenir l'estatus quo. I s'ha passat de parlar d'autodeterminació a parlar de la negociació d'un pacte de finançament. Així ho ha defensat obertament avui a la sessió de control la senyora Albiach. Ho ha fet aquest mateix matí, en aquesta mateixa cambra, durant la sessió de control. Ho ha fet la portaveu dels seus nous socis de govern. L'aposta per l'estabilitat institucional és l'aposta de Catalunya en Comú. És l'aposta ara mateix d'Esquerra Republicana. I sí, també és l'aposta de Junts per Catalunya. I amb això no estem dient que vostès no siguin independentistes. El que estem dient és que avui vostès, ho reconeguin o no ho reconeguin, en contra del que va representar el 15M o en contra del que va representar l'1 d'octubre, han apostat per l'estabilitat institucional a tot l'Estat. Perquè pel motiu que sigui, pel motiu que vostès considerin, aquesta és la millor via per poder assolir els seus legítims objectius partidistes. De fet, en aquest sentit, ha girat la campanya propagandística que ha envoltat aquests pressupostos. Uns pressupostos que s'han convertit en una eina preelectoral a les portes d'unes noves eleccions que el president ja va anunciar que convocaria. Suposo que les convocarà i que vostès no aprovaran uns pressupostos convergents i després no hi haurà eleccions. Aquesta campanya ha mantingut dos objectius molt concrets. Apel·lar
per una banda, el suposat sentit de la responsabilitat institucional dels partits que impulsen aquests pressupostos i dir que tots els que no estem a favor d'aquests pressupostos som uns irresponsables. I, per altra banda, aquesta campanya el que també ha fet és subratllar una suposada pàtina social dels partits que han impulsat aquests pressupostos, malgrat aquests pressupostos són continuistes. Ja hi entrarem una mica més endavant. Però la realitat és que vostès avui ens porten a debat uns pressupostos que certament nosaltres coneixem molt bé. I és que si nosaltres diem en to crític que aquests pressupostos són continuistes és perquè coneixem molt bé els pressupostos dels quals deriven, que són els pressupostos del 2017. I no els hi negarem, no els hi negarem que podem sentir-nos satisfetes amb alguna part d'aquells pressupostos que nosaltres vam contribuir a aprovar. En l'àmbit de l'educació, per exemple, en l'àmbit de l'educació, aquells pressupostos, la veritat, és que estaven molt més a l'alçada dels pressupostos que ens presenten avui vostès. Bueno, això no ho diem nosaltres, això ho diuen els propis sindicats d'ensenyament. De fet, només cal parlar amb les treballadores de serveis tan essencials i tan fonamentals per la vida com són l'educació, com són la sanitat o com són els serveis socials per veure que aquests pressupostos queden molt lluny de les reivindicacions d'aquests col·lectius o d'aquests agents socials. De fet, el vicepresident aquest matí ens ha parlat de que aquests pressupostos són uns pressupostos que aposten per l'educació. Com pot ser aleshores que tots els sindicats, tots, del primer a l'últim, s'hagin unit en una plataforma unitària i no estiguin d'acord amb que aquests siguin uns pressupostos que aposten per l'educació? Si no estic mal encaminada, van aixecar-se vostès de la taula de negociació. Bé, deixant de banda aquest tema, nosaltres doncs no ens n'amaguem i tothom ho sap, quins van ser els motius que ens van portar a aprovar aquells pressupostos, els pressupostos del 2017. Nosaltres no crèiem en aquells pressupostos, ja ho vam dir en aquell moment, ja vam dir que aquells pressupostos eren uns pressupostos antisocials i que no mereixia la gent. Però els vam aprovar perquè se'ns va dir que eren imprescindibles per fer el referèndum d'autodeterminació. Després això va resultar que no era cert. Va resultar que els representants de Junts pel Sí, avui representants de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana, ens van mentir. Però, malgrat i això, nosaltres vam pensar que mereixeria la pena, que el referèndum d'autodeterminació mereixeria la pena. I, per tant, malgrat aquells pressupostos no eren imprescindibles ni necessaris per fer aquell referèndum, nosaltres vam decidir aprovar-los. Per què? Doncs perquè jo podia obrir les portes, en cas de que la majoria popular ho volgués, a un canvi institucional profund i sense precedents que podia retornar la sobirania al poble. Això era el 2017, però avui, quin és el fi superior que justifica l'aprovació d'aquests pressupostos? L'aprovació d'uns pressupostos municipals de canvi, senyora Albiach? 1.300 milions d'euros més respecte a l'any anterior que no aconseguiran satisfer l'augment de les necessitats socials, senyor Aragonès? Guanyar temps i protagonisme compartit en una mesa de diàleg que tothom sap que no servirà per apropar-nos a l'autodeterminació, senyor Torra. Aquests pressupostos, més enllà dels grans titulars, no són una aposta per injectar dinamisme a la societat ni per millorar la sanitat i l'educació pública posant-les als nivells que es mereixen. No aposten, tampoc, per fer una sanitat universal, per eliminar les llistes d'espera, si més no, ni tan sols per reduir-les substancialment, sinó que són un intercanvi de parcel·les de poder entre els seus impulsors. Anem a veure. Per l'any 2020, el govern ha disposat de 1.600 milions d'ingressos més. Aquests ingressos venen perquè ha augmentat l'activitat econòmica.
Aquest augment de l'activitat econòmica ha tingut una traducció positiva en les condicions materials de vida de la majoria popular d'aquest país? Doncs mirin, les dades ens indiquen el contrari. Ja ho ha dit la senyora Romero. Augment de la taxa de pobresa salariada, de pobresa infantil, augment de les situacions de privació material severa. I tots els indicadors indiquen que les dones patim aquesta situació amb molta més violència. Fent ràpidament un cop d'ull a les dades, és fàcil deduir que les necessitats de la gent avui no són les mateixes necessitats que el 2010. Però bé, deien que disposàvem de 1.600 milions d'euros més d'ingressos. Què podem fer amb aquests 1.600 milions d'euros més d'ingressos? Doncs miri, primer de tot, aquests 1.600 milions d'euros més d'ingressos han de passar al filtre dels objectius d'estabilitat que ens marca la Unió Europea. I, per tant, només podrem disposar de 1.300 milions d'euros més. Però què passa? Que segons les dades que ens va oferir el propi departament, doncs 1.200 i escaig milions d'euros ja estan copsats per la despesa tendencial. Què és la despesa tendencial? La despesa tendencial és aquella despesa que necessitem perquè les coses es mantinguin igual, tal com estan, tenint en compte que a dia d'avui doncs, prestar el servei de sanitat o tenir una educació en els mateixos nivells doncs costa més diners i, per tant, aquesta despesa tendencial ja ha passat altres anys, altres exercicis pressupostaris, és més elevada que no pas els ingressos i la capacitat de despesa que tenim per gastar amb els pressupostos. La resta de diners on aniran? La resta i molts d'altres aniran a pagar deute. De fet, ens volem aturar en aquesta partida perquè aquests pressupostos són els pressupostos que prioritzen el pagament del deute. La despesa prevista per al pagament del deute és de 10.539 milions d'euros, dels quals 879 milions d'euros són per pagar interessos. De fet, el capítol d'amortització del deute és el que puja més en percentatge en aquests pressupostos. Aquesta sí que és una prioritat d'aquest govern. Un increment de fins al 34% respecte al pressupost definitiu executat aquest 2019 en els pressupostos de la fi de l'austeritat, tal com ha dit el seu president, el seu vicepresident. El pagament del deute, aquesta obsessió austericida del vicepresident, doncs té una altra cara de la moneda i l'altra cara de la moneda es diu pobresa, es diu retallades, es diu precarització dels serveis públics. Quina pressa tenen vostès en pagar el deute? Per què escanyen a la gent? Nosaltres només els demanem una cosa. Els demanem que siguin sincers, que expliquin vostès que han decidit seguir gestionant la poca autonomia que li resta al govern i al Parlament, que han decidit gestionar la poca autonomia que li queda a aquesta cambra i que li queda al govern de la Generalitat, negant-nos la capacitat de decidir. I mirin, facin el favor de no parlar-nos de sobiranies, ni de posar la vida al centre, o de parlar d'autodeterminar-nos, perquè quan vostès estan parlant dels pressupostos, el que estan fent és parlar d'uns pressupostos a mida del mercat, a mida de la sacrosanta Constitució i a mida de l'Estatut retallat. Nosaltres els demanem que siguin sincers i que expliquin que aquests, senyor vicepresident, no són els pressupostos de la fi de l'austeritat, que estan absolutament collats per la intervenció econòmica de l'Estat i de la Unió Europea, que no tenen capacitat per controlar les finances autonòmiques i que el control el tenen els mercats financers, que el tenen aquells bancs que cada dia promouen desnonaments, 108 desnonaments al dia. Expliquin a la gent que aquests pressupostos ni revertiran les retallades ni marcaran un abans i un després en la gestió pública, perquè això genera falses expectatives. Expliquin que aquests no són els pressupostos que mereix la majoria popular i treballadora d'aquest país, igual que ho vam explicar nosaltres el 2017. Vostès es pensen que la CUP no votaríem a favor dels pressupostos de la fi de l'austeritat? De veritat, s'ho pensen? Deia l'altre dia Teresa Rodríguez, parafrasejant Sabino Cuadra,
que si s'han d'empassar gripaus, doncs que se'ls empassin. Però, si us plau,